Que si no aneu ràpid us tallen el tomate. Vale? És així. No s'ha d'estar al lloro, si no de davant queda... Escolteu, si no feu bé el canvi d'espasa, el que està davant se queda braga, però en braga totalment. I queda ridícul total, ¿vale? Mira. Rafa, espérate al final a darla. Cuando llegues al sitio. Cuando llegues al sitio la das, no hay prisa, no lo vas a hacer, no lo vas a pillar. Més dissimulat, Javi? Javi, més dissimulat.